Tot i que el desembre passat s'hi va inaugurar el nou parc comercial de Vilanova, la zona comercial de Masia d'en Barreres de Vilanova continua ampliant-se, incorporant noves marques o empreses. De moment, la que té previst obrir a finals d'any és Obramat, una marca dedicada a materials de construcció. D'aquesta manera, tocada la C15 i la C31, el polígon Masia d'en Barreres continua reconvertint-se i desenvolupant-se amb les noves activitats que s'hi implanten. Ara ja es poden veure les obres de construcció de la nau en la que s'instal·larà la marca Obramat, que ocuparà 7.000 metres quadrats al costat del parc comercial. L'obertura d'aquest nou establiment podria suposar un centenar de llocs de treball, segons fonts de la mateixa companyia. Aquesta empresa pertany al grup francesc Adeo, que a la vegada també és propietari de Leroy Merlin, dedicat al bricolatge i la decoració. De fet, en un primer moment, tot apuntava que Leroy Merlin s'instal·laria al parc comercial de Masia d'en Barreres, fins que, finalment, va optar per establir-se a la Ronda Europa. El grup francès, doncs, aposta per Vilanova per situar-hi també la seva marca de material de construcció. Obramat ha canviat recentment de nom, ja que fins ara es deia Bricomart, i coincidint amb aquest procés de canvi, també ha apostat per un creixement dels seus centres a Catalunya. Els 5 magatzems dels que ja disposa aquest any obrirà 2 nous establiments, el de Vilanova i un altre també a l'Hospitalet.